Per a mi el valencià és més que una assignatura o un mitjà per aprendre. Per a mi el valencià és una forma en la qual jo em relaciono amb la meva família, me rememora el passat, no?, dels meus avis, de cançons que me cantaven, de xocs, de històries que me contava m'abuelo, no?, de la guerra, etc. És tot un... És com un... té un component emocional. Per a mi el valencià és la meva llengua materna, és la llengua en què m'han concebut. Jo m'he criat en valencià, he anat a l'escola 100% en valencià, per tant, no és una cosa que només estava present a l'escola, sinó també a casa. Sempre els meus pares s'han adreçat a mi en valencià. I sí que és cert que a partir de l'adolescència, quan comences l'institut, comences a... no?, hi ha com una presa de consciència política, ja comences a adonar-te que la llengua que tu parles està en una situació d'inferioritat, no?, o de discriminació, fins i tot. I sobretot en aquest procés, no?, quan eres jove i comences a escoltar Obrint Pas i comences a escoltar cançons en valencià, te n'adones que aquesta llengua que ta mare t'havia donat, que t'havia deixat com a herència, no està en la situació en la que li pertocaria. La llei d'ús i ensenyament del valencià és una llei que es va aprovar en 1983. És una llei que posa en marxa tres programes. El que es diria el programa d'ensenyament de valencià, el programa d'incorporació progressiva i el programa d'incorporació i el programa d'immersió lingüística. Aleshores, el que es pretenia era començar a introduir l'ensenyament del valencià, que fins a aquell moment no n'hi havia hagut, i també l'ensenyament en valencià. Cal subratllar que la llei d'ús i ensenyament del valencià és més que una llei, un catàleg de bones intencions. La llei d'ús no funciona com una llei. Les lleis fixen obligacions. La llei d'ús té molt poques obligacions i les poques que conté no les aplica a la pràctica. L'única obligació que estableix és que, atesa l'oficialitat del valencià, els professors l'han de conèixer. Doncs bé, aquesta obligació, que hauria de ser immediata, o en tot cas pocs anys després, no es fa efectiva fins al 2002. Des del 1983, que s'aprova la llei, fins al 2002, no hi ha una concreció legal d'exigir als professors en les oposicions el coneixement del valencià. Bé, i cal dir que no s'aplica el 2002, sinó no s'aplicarà fins al 2017. O sigui que des de 1983 fins al 2017 no tenim la pràctica efectiva d'exigir el coneixement del valencià no ja als funcionaris, sinó als professors. Un altre cas, diu, al final dels cicles educatius, qualsevol que sigui la llengua habitual dels escolars, aquests han de demostrar un coneixement similar en les dues llengües oficials. No hi ha, fins ara, quasi 40 anys després, cap verificació d'aquesta necessitat elemental i aquesta obligació que estableix la llei d'ús. No sabem, o sí que ho sabem, si els escolars, a final dels cicles educatius, tenen un domini equivalent del valencià respecte al castellà. Jo estic treballant així a l'escola, que vaig començar infantil. Bueno, primer vaig estar treballant d'educació física també, i fa ja doncs, des de l'any 96 que estic treballant. Val? Ha hagut una evolució en el que és l'ensenyament del valencià, val? O l'ensenyament en valencià. Quan vaig començar, aquí teníem el programa d'immersió lingüística i el programa d'incorporació progressiva del valencià, i en altres escoles també estava el programa d'ensenyament en valencià, o sigui que n'hi havia una diferència. El que jo portava era el d'immersió lingüística i aquest programa infantil era tot en valencià, vull dir, fins a primer o segon de primària, depèn escoles, no s'introduïa el castellà. Llavors, ha hagut un canvi considerable perquè ara és un programa plurilingüe, o sigui que ara està l'anglès, el castellà i el valencià. En anglès tenen 3 sessions, castellà 7 i en valencià la resta, val? De les 25 sessions lectives que tenen els xiquets. Una de les coses que com a secretària jo he notat és que els pares, algunes famílies,
quan venen a matricular-se, pregunten, hi ha línia castellà, hi ha línia valencià, o sigui, en valencià et pregunten si poden triar. I en aquests moments no es pot triar, cada centre ha agafat una opció i la família quan ve aquí no pot triar un programa o un altre perquè el programa és únic per a tots, llavors el que trien són potser escoles. Un dels impediments, un dels entrebancs que ens trobem a mesura que avancem en la nostra formació acadèmica és que a l'escola el valencià està bastant bé, després a l'institut està bé, però ja no tant, i quan arribes a la universitat és quan te trobes el problema. Jo, per exemple, quan vaig començar primer de periodisme a l'UGI, el que vaig veure és que el valencià brillava per la seva absència. És a dir, l'única assignatura que jo vaig tindre en valencià era llengua catalana per a comunicadors, que era opcional, és a dir, la gent podia escollir si valencià o castellà. La qual cosa vol dir que hi haurà estudiants que acabaran periodisme i només sabran el castellà. I altres, que els que hem triat valencià, sabrem valencià i castellà, no? Això crea també una desigualtat. Jo crec que allò important seria que tota persona que naix a la comunitat valenciana, al País Valencià o com vulguem dir-li, acabarà la seva formació sabent valencià, castellà i anglès, no? I això no corre, no? I també ahí les universitats juguen un paper molt important. I ara sí, senyories, anem a votar la totalitat de la llei, la proposició de llei per la qual es regula i promou el plurilingüisme en el sistema educatiu valencià. Senyories, comença la votació. Senyories, la proposició de llei plurilingüisme ha estat aprovada amb 57 vots favorables, 38 en contra i 0 abstencions. Fa dos cursos escolars que la llei 4/2018 està aplicant-se als centres d'infantil i primària amb èxit i ara doncs, era el moment d'aplicar aquesta llei a les diferents etapes educatives que ens restaven, que són educació secundària obligatòria, batxillerat, FP i FPA. Estava previst, segons el cronograma que estableix la llei, que s'aplicara al curs de 19-20, però la crisi originada per la pandèmia de la Covid-19 doncs ens va obligar a ajornar aquestes votacions i aquesta reflexió doncs un curs més i doncs serà el curs 21-22 quan aplicarem aquesta llei a les etapes educatives obligatòries i no obligatòries que ens resten. La llei de plurilingüisme és una llei que actualitza els aprenentatges lingüístics que fem, que fan el nostre alumnat, al segle XXI. Aquesta actualització metodològica es basa en un concepte que a mi com a lingüista em sembla apassionant, que és el transllenguatge, és a dir, quin és el background que tenen els nostres alumnes de les seues llengües familiars i de quina manera integren aquests coneixements a l'aprenentatge de noves llengües. Comunament, quan hem après valencià, castellà, anglès, moltes vegades ens hem repetit en alguns dels conceptes que aprenem. No? Recordaràs que en castellà doncs, dèiem objeto directo i en valencià fèiem complement directe, però l'aprenentatge és el mateix. Aleshores, clar, no cal que ens repetim els mateixos aprenentatges en cadascuna de les llengües que aprenem. La llei, arran d'una sentència del Tribunal Suprem que establia que el 25% de les hores educatives s'havien de fer en la llengua oficial de l'Estat espanyol, en castellà, doncs estableix que de castellà un 25% mínim, de valencià equiparat un 25% mínim i en anglès doncs oscil·la entre un 10% i un 25% de màxim. Per tant, cada centre decidirà d'acord amb el claustre que té, d'acord amb l'alumnat que té, d'acord amb les necessitats educatives d'aquest alumnat també, doncs quins seran els percentatges que establirà. Amb les línies PEV, que era una exposició de més valencià a una part de l'alumnat, no al gruix de l'alumnat ni a tot el territori, doncs teníem un 30% de l'alumnat de primària estudiant en valencià. En aquests dos anys hem crescut d'un 30% a un 55% de l'alumnat que vehicula més assignatures en valencià que en castellà. No pel fet que siga en valencià, sinó perquè el Consell Europeu ens demostra, la Carta Europea de les Llengües Minoritàries o Regionals també ens ho demostra, els diferents informes de les universitats ens ho demostren, que per tal d'equilibrar aquesta diglòssia entre una llengua minoritària i una llengua majoritària, l'exposició a la llengua minoritària ha de ser major. Crec que no se trata de més hores o menys hores, sinó d'actitud, que ja està en les dues lleis, estava en el currículum, no? De l'actitud cap a la llengua, o sigui, de treballar actituds
d'estima cap a la llengua, de respecte cap a la llengua dels altres, és a dir, que una llengua és un bé, és un valor molt important, no? De comunicació, d'apropament de persona a persona. O sigui, una llengua no és una cosa que s'imposa, sinó que tu veig que és una sort poder dirigir-te a una altra persona en una determinada llengua. Tots els experts, totes les facultats de magisteri, els experts que han estudiat el tema, el que diuen és que en una situació sociolingüística com la que tenim al País Valencià, només l'ensenyament íntegrament en valencià assegura que els xiquets i les xiquetes, quan acaben l'educació obligatòria, siguin capaços d'utilitzar les dues llengües, diguem-ne, amb la mateixa fluïdesa, amb la mateixa capacitat. Per tant, la llei de plurilingüisme a dia d'avui és el que implica és, seriament, és un endarreriment respecte de les zones valencianoparlants, implica que hi haurà menys ensenyament en valencià i implica que a les zones de predomini lingüístic castellà no hi haurà o no hi ha de moment un avanç en l'ensenyament en valencià. Aquesta sensació que tenen d'haver decrescut en l'aprenentatge de la llengua no ho és tant, perquè nosaltres ens estàvem, i ara ja parlaré com a professora de valencià, que he sigut els últims anys també. Vull dir, una línia en valencià no es respectava al 100%, no era al 100% en valencià. Una línia en valencià, en molts casos, i sobretot en les grans ciutats o a la perifèria de les grans ciutats, ens provocava alguns conflictes lingüístics de guetització. I per tant, nosaltres el que hem de procurar és que aquests aprenentatges arriben al gruix del país, a tot el país, més enllà d'un centre específic, a tot un país. I en aquest sentit, avancem, avancem com a societat, avancem en l'aprenentatge de la llengua i avancem amb una visió global, sobretot. El valencià podria aplegar a morir? Clar que sí, totes les llengües no estan sotmeses a processos que afecten la seva supervivència, com podria ser el procés de substitució lingüística. Efectivament, jo crec que per a evitar, no, que una llengua caiga en desús i, per tant, puga morir, s'ha d'atendre, no, a diverses dimensions que li donen un significat social, no, i per a millorar la salut dels usos lingüístics del valencià, des del meu punt de vista, s'ha de treballar en diversos àmbits, no? Efectivament, el món educatiu seria aquest segon espai després de la família en el que s'aprèn la llengua i s'usa la llengua. Ara bé, per a que això ocorrega, implica que a les escoles no només s'ha d'estudiar la llengua com una assignatura, sinó que s'ha de practicar, no? Practicar en la dimensió social, no? En els patis, en les entrades, en les eixides de les escoles, etcètera, etcètera. Ara bé, si només deixem l'espai escolar, no? L'espai d'educació obligatòria, com aquest espai social en el que se parla valencià o en el que el valencià està present, podria contribuir a la seva guetització, no? A fer de la llengua fer-la útil només en un sol lloc. L'educació és fonamental i crec que s'han de fer polítiques en aquest sentit que ens igualen a tots, però sí que és cert que hi ha moltíssims altres àmbits que són importantíssims, no? Per exemple, quants xiquets i xiquetes o quanta gent jove consumeix pel·lícules o sèries en valencià, no? Les plataformes Netflix, HBO, són totes en castellà, anglès, no hi ha producció pràcticament en valencià, no? I ahí també el món de la comunicació juga un paper important i fins i tot també la televisió pública, no? Que si se li dotara de més pressupost hi hauria més ficció en valencià, no? Són coses que fa que el valencià incidisca socialment i per tant està en les mans també de les administracions d'altra vegada el fet que el valencià estiga cada vegada més present. L'ensenyament és un element molt important per a la normalitat lingüística, evidentment. És una condició necessària, però no és condició suficient. L'ensenyament a soles no pot complir el paper de tota una societat. Cal que tingui el suport de, vaig acompanyat per els mitjans de comunicació, pel món socioeconòmic, pel món del lleure, de l'esplai, pel món audiovisual en general, i això no es compleix de cap manera ni hi ha cap suport.